Aquesta és la bionial anglesa feta amb cova, llanterna molt maca. Això deu ser de finals del segle passat, pels anys 90, aproximadament. Portava dos objectius, per obrir l'un i tancar l'altre, de manera que es fes un fos encadenat sense solució de continuïtat. Això es podia fer també per darrere. Amb aquesta palanca d'aquí es feia anar un cremador o un altre cremador i deixava un pilotet encès per encendre l'un o encendre l'altre. Es podia fer amb els dos sistemes. Llavors, si només es volia fer servir per un sol objectiu, aquí porta una plaqueta que tapa l'objectiu de baix. També va provista aquesta llanterna d'un objectiu especial, que és aquest d'aquí, que és un caleidoscopi, veieu? Veieu, per aquí es veu els dos miralls del caleidoscopi, i llavors la placa que projectaves es veia en forma multiplicada, com un normal caleidoscopi. Aquesta és la funció d'aquesta llanterna. Aquest tipus de llanterna portava un cremador amb pastilla de calç que l'hidrogen i l'oxigen els posava incandescents i feia una claror molt viva. I llavors devia quedar com una mica de pastilla per encendre-la. Senzillament és més que això. Amb gas, no sé si podia anar això amb gas, però n'hi havia d'aquestes que havien anat amb cremadors de gas.